Hola, namaste. My name is Amin Sheikh. Before my name I start, I'll tell you the story where I come from. It's called India, Mumbai. I grew up in Bombay as a street boy for 3 years, from 5 to 8. And then I grew up in the orphanage, and that's how my life changed. I become a driver. I'm a tour guide in Mumbai. That's my living. And then after working for 18 years, I realized that I need to do something for the street boys and girls like me. But then, thanks to Marta Miguel, is a doctor in Catalonia, and she told me, hey Amin, I wrote the book to build the electricity in the hospital in India. So 3 nights thinking, if Marta Miguel can write the book and build the electricity in a hospital in India, why me waiting for somebody to come and build a cafe? And I finally decided to build a library cafe in Bombay. A cafe run by street boys and girls. Vaig llegir la història que era d'un nen del Bombay que havia viscut al carrer i que tenia la il·lusió d'obrir la cafeteria i havia autoeditat un llibre per recaptar fondos. I no vaig dubtar en posar-me en contacte via mail per demanar que m'enviés un llibre que jo li volia comprar. Saps hostaleria? I em diu no, bueno, nosaltres tenim un restaurant i el meu home dona classes a l'escola d'hostaleria per mainada. I als 3 mesos sense conèixer el de res, quan vam tancar el restaurant de vacances, estàvem a Bombay fent la formació, fent el menú i fent la inauguració. Des de Locanda volem ser partíceps en fer un canvi en aquest planeta que està ple d'injustícies. Avui hem parlat del cas de l'Amin. Participem activament en el seu projecte, però s'han fet aquest dinar solidari, com altres projectes que tenim endavant, com amb els campaments de refugiats al Sàhara Occidental o altres projectes que desenvoluparem. De fet, la intenció és que en la pròpia pàgina web la gent pugui aportar el seu projecte de cooperació internacional i els propis usuaris i usuàries de la web, consumidors i consumidores dels nostres productes, puguin decidir en quins projectes s'inverteixen els nostres beneficis. It took 6.5 years, but right now the cafe, running for 1 year, 9 months, is almost #1 cafe in Mumbai. With the money what come in the cafe, we build the rent apartment, we build the education, we build all they want. This is what we want to do.